Hola, soc Julieta Vinyes, soprano del duo Dolce Rima. Hola, soc Paula Brieva i toco la corda polsada del Renaixement i Barroc en Dolce Rima. Ens dediquem a recuperar i interpretar música del Renaixement i del Barroc. Estudiàvem juntes al conservatori, lo típic que ens juntem a veure un dia a llegir partitures pel fet de gaudir del moment, no? De llegir partitures antigues, una corda polsada i una veu. I a partir d'ahí vàrem veure que el so que creàvem ens agradava molt. Jo vaig fer guitarra clàssica a València i ja me va entrar el gusanillo per la vihuela, no? Al descobrir com era, diguem, els antepassats de la guitarra. A nosaltres ens agrada donar-li la nostra versió. Som dones del segle XXI i, òbviament, encara que hem tingut una formació per a la interpretació històricament informada, ens agrada fer-ho des del segle XXI. Hi ha una part que és un públic fidel que va a tots els festivals típics no? per Espanya, n'hi ha els festivals, n'hi ha més xicotets, més grans, però sempre n'hi ha un públic que va a aquests concerts i molt fan, no? Molt forofà. Som un poc friquis en quant a que ens agrada, no? Rebuscar ahí la història. A mi m'ha agradat de sempre, estava estudiant guitarra, no havia ni acabat i ja m'agradava. Soc de Benimaclet de tota la vida, la meva família per part de pare. I ma mare també ja de fa molts anys que va vindre, però sí, tota la meva família està així. La teva formació musical també va començar en el cine de Benimaclet. Gràcies, efectivament. Jo vinc de la banda del CIM, en la qual tinc molta relació, perquè també estic dirigint el cor del CIM Benimaclet. Hem actuat en Berlín, en la Galileo Uffizi, en Itàlia, en França, i esperem anar molt més lluny. Tant de bo.